Salga, salga, amigo, acá. No estiga pus escondit. Voleu-me a Sant Damià. A potestate diaboli! Libera nos domine! Ama la morte! Libera nos domine! La la lillo! Libera nos domine! Ama la morte! Senyores, no dormigueu, que vos contarem 4 coses, entremesos fets en gloses, perquè en sentir-los rigueu. No sabem si agradaran a tothom generalment, perquè fer riure sa gent és dels treballs els més grans. Però si venim aquí amb s'endemesa enllestida, un cop que l'haurem servida, la mos haureu d'aplaudir. Per això no dormigueu, perquè aviat ja comença. I tots tenim la creença de que vos divertireu. Alleluia, vegliori puel la cara, non servitori tuo sis avara. Ostende semper mi, fas pascale, suave dulce, nimis ut banale. Escolada ma vida, cascarrana, amb vora ten salut ja estic ufana. Però tom de mon marit alguna surra, perquè se'ns tu tenc un mal que no cura. O bonorum, bonarum, rebonorum, tu, stimati famularum, famulorum. I tu dels escolans ets la Maria, qui de mon cor l'afecta, tot la pilla. Da mi signum magnum tui amoris, ad desterrandum tot male doloris. Digues que vols que faça dels encant. Obri la boca, que vaig desitjant en tot donar-te gust de bona gana, perquè som tota teva, cascarrana! Da mi signum magnum, ja saps que ton marit, d'hora en hora, per veure el bestiar sol anar fora. Això, idò suposat, de tu voldria, si tal fatalitat succeïa, amb tu fer un gaudeamus una nit, menjant un ofegat o un sofrit, quan ell fora sortirà. Oix,
avui i no demà, que pareix que ja el sent. Ell se'n tornarà al moment, millor vés-te'n a l'instant, que no mos cal conversar. Tu ho compondràs molt bé i jo després tornaré. Vés, estimat escolar, a nit junts hem de sopar. Mua! Dona, Que voleu, marit? ja sabeu que és cosa bona el meu cabal. Comença a cantar per dalt. Se compon d'egos, porcs, un tros petit de terra, I de qual cabreu molt gros, des que no teniu notici. someres, cavalls, overs... Rucs, ases, niu de bes... Jesús meu, quin dolent vici. I ara on anau? Per contar-ho sa tia com ho contau, vull fer via. Vos pensau que m'agradau fent-vos així grosser? No hi ha dins tot el carrer aquest sermó que m'enflocau cada dia vos aguanti. Esperau que vos ho canti i voleu com m'escoltau. Oh, quin fort turment de vos estimada, com de mi apartada, altri està present. Des dia que fóreu nat, sempre ho estan mal pensat. Guardau que no vos atrapa amb un dels vostres galants que fasseu alguna trampa. Quins galants! Que estàu borratxo! Preguntau en el meu cap, que és el faristol de Sant Marc i vos darà la resposta. Que em voleu de faristol? O és que ara sou capellà? No, no ho som. Ah? Però pens que és cert que m'han coronat. Que sou rei! Vos esteu loco! Ni roc que no sóc tampoc. Però ara me n'he d'anar. I tampoc en aquí no m'hagueu fet de camí, cap de bou o de merdar. Aquest home toca tecles. Pareix que s'ha sospitat. Però faça el que vulla. Qui ha fet avui farà demà. Jo frisca s'escolar, venga. Vaig a guiar de sopar. Tres horas a que os busco por la villa dando voces. Què busca, diu? Dar-me coses. Com estam acomodats, serem dos ases plegats. Jo també en sabré tirar. Mire, el meu donaire. Per davant i per darrere. Senyor soldat, que s'altera. No troba que hi té un bon aire? Hombre, estás endiablado. Si no mirara qué simpleza con la espada de los pies a la cabeza, ya os hubiera todo acuchillado. I apunyat el cagós. Jo vos treuré els nítols, el lleu i les lleteroles. I com que no duis pistoles, encara us daré títols. Si no hablo un poco más franco, este hombre me ha de matar. ¡Qué tontos hay en el lugar! De verlos todo me espanto. Yo vos volía demanar, regidor, mi camarada, boleta para posada on haja que menjar. Mireu com s'ha reposat. Ell ha mudat de cantar. Jo en vull d'aquest bestiar tot un exèrcit plegat. Foto, que si no ves que es locura tot quan deis, vos daria alguns remeis per amansar tu esquiver. Què voles, ricorteroles? Duy-les i les buidaré. I els soldats me menjaré com ous, mortons o terroles. Vaja, deixau-se la locura. Doneu-me a l'instant la boleta. I què penses que estiga feta? Ell encara no es madura. Anem allà i la faré. Mal te lleve, Lucifer.
Amén, diu l'escolà quan sa missa sol servir. I jo, com no el veig aquí, dic, amén si aquí ja. Toc! Deo gràcies! Valor que aquí se'n ve, vaig obrir-li amb alegria. Patrona del alma mia! Jo venc allotjat aquí. Bon mècol, la m'esborbada. Senyor, vostè deu anar errat. Aquesta boleta és per vos. Yo os cuento la verdad. Buscadme al instante la cena que ven quasi mort de fam. Senyor, vostè ha fet curt. El jubileu ja és passat. Que has vengut abans que el sol, son rostre hagués amagat, llavors hagués pogut ser que trobàs lo que menjar. Ara farà penitència perquè jo te'l m'ho he acabat. Por Cristo! Tan cristatgeu, jo no vos donaré res. Del camino fatigado quiero un poco descansar. Patrona, digueu, què feu? El mal Déu està fet ja, i jo no el vull tornar a fer. En voler se'n pot anar. Ja seria cosa bona que aquest present es quedàs. Yo quiero un petit dormir mientras prepara el sopar. El sopar ja està tot llest, però no el se menjarà. La patrona amb gran cuidado diria que m'ha mirat per ver si estava durmiendo. I m'ha dat molt que pensar. Tornemos pues a dormir y veremos qué será. Ell pareix que s'ha dormit, com a mort, ja està roncant. Millor diries velant lo que s'ha de fer a nit. Encara no ve s'escolar que dorm el soldat. A l'instant algun bugat davant mi se compondrà. Toc, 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 toc! Com vos agrada esparxant? D'on vens, de fer de les teves? Nyec! Cric, cric, cric! Digues, com t'has torbat tant? Més res no ha estat possible perquè han fet un combregar. Voldria que fos un mort que no pot tenir altra part. Deixa'm-nos de més raons. Posa taula i soparem. No alcis massa sabou, que aquí tenc un allotjat. Que seràs mort que tu en deies, és que tens aquí llargat. Brava cosa. Tu què et penses, que sia jo sagristà? Deixa't de revolteries i treu préstec a menjar. Mira, ja poden començar a ballar sense guirilles. Oh! El pollastre està polit. Ell, com que s'hi ha adorat. La mateixa destraleta sou per fer un bon cuinat. Valga'm Déu que som de xerrim, sagristà dels sagristans. Ballori! Sant Roc, veniu-me a cercar. Gloriós Sant Nicomedes, treu-me d'aquí on me vedes i vos promet ajunar. Oh, Sant Martí gloriós, protector de los trencats. Trenca el braç de mon espòs, que ja em vaig pegant esclats. Ballori! Pels sants sagrats! Obriu! Que em vueu, que ja dormiu? Que no siguin dos plegats. Escolà, com s'ha de fer? És com tu l'has de traçar. Dins aquella caixa es pa. Posa dins, vaig vi. Es pollastre per aquí. I en el fons d'allà de sa, tu t'hi podràs amagar. Pa! Bona, jo li posaré. Comencem a caminar. Sense cap creu he d'anar. Per on se creu sortiré. Tu de botador em vols treure, Ballori de Barrabàs? Si t'has dormit de voràs com jo te deixondiré. Mon marit, si em perdoneu que dormies primer sol. Ja que ara me deis això i he pogut rodar sa clau, amb aquestes castanyoles sabreu el ball que se fa. Basta, ja n'hi ha. No he començat, cabrinyoles. Mon marit, no he fet res brut amb aquell llamp de soldat.
Jo som un pobre reput i en tens altre de soldat. Ell és vengut amb bolleta, la vostra casa allotjat. Que està compuesta la cena? Anem, patrona, a menjar! En el concili arriano, Vallori, m'has enganxat. Per no dar on tenim voldrà més dissimular. Vamos, que de fam me muero. Pero mi patrón aquí está. ¿Cómo os va, patrón amigo? Sempre en el vostre manar. Que haveu fet bona guiado, patrona, para sopar. No us he dit que no tens res? No em torneu a replicar? Aquí tenc un parell d'ous i un bocinet de pa. Sols que mengeu un bocí no em sabrà greu dejunar. La recompensa es seguro que muy a prisa vendrá. Vengan pues aquestos huevos. I un dels dos s'ha de menjar. Això no basta per ressò. A tots dos se'ls ha d'acabar. Ja vendrà la recompensa abans de nit que demà. Oh, molt fiel de la providència. Déu sap demà que es veurà. Oh, vaja, menjau, mi patrona. Supongo no haveu sopat. Jo me penso, senyor soldat, que vos no sou cosa bona. Y vos supongo tendréis más ganas aún de manjar. Oh, com si entenc? Jo em menjaria amb molt de gust i alegria aguiat un escolar. Pues traéis otras más viandas, patrón. Presto, apresurat. Tot quan teníeu don paraula eren 2 ous i un tros de pa. Ara fins a arribar demà no hi haurà teca a sa taula. Pues si no teniu més viandas, yo no me quiero colgar casi en ayunas, teniendo habilidad de encontrar en esta casa una cena principal. Si ho faig sereu Sant Antoni, perquè han tingut molt mal any. Si vos li poseu pany, haureu guanyat el dimoni. Devia fer-se dormit aquest pardal de soldat, perquè segons lo que ha dit, em pens que mos ha escoltat. Tendréis ánimo, patrón, para veure aquí, en un segon, com presto moveiran de l'infern els esperits, portant cap als nostres dits tot quan menjar desitjam? Sí, senyor. En voler pot començar. Si cas trauré el rosari i que el bon Jesús empari. Teniu confiança en mi, que cap d'any se vos farà. Alidò, feis quan voldreu, sols que tragueu que menjar. Si fa treure caragols, sa i oli no faltarà. Digueu a la vostra dona que taula ja pot posar. Madona, poseu sa taula. Anem això que serà. Mon marit, no vull creure lo que el soldat li dirà. A mi no m'agrada gens, és com diu que va l'obrar, i ara pogués fugir. Això que diu ell vull veure, no crec que em vulgui enganar. Assentau-vos, mi patrón, que luego podem sopar. Segui aquí, vossa mercè, que avui seràs president. Des cap de taula seient és per acomodar-se. Patrón amigo, valor, pues comienzo a conjurar. És que veus em fan botis bonet fora d'escap. Por la virtud de Murlón, Experges me va de Satanàs. de Cangú i de Jafornals, Astarot, Ariel, Leviatán, Un bon ball tindrem al punt si compareixen plegats. de Macabrés i de l'Enutro i també de l'Invitrams. Més val dir sa lletania de tots los juts i los sants. Salgan, salgan, muéstrense, que venga aquí ara al instante para yo y por el patrón un pollastre ben rostit, ben gros y ben arreglat. Quiero pan y quiero vino y algo para detrás. Senyor, vos l'haureu bollada. Per més que hagueu conjurat, no veig res de quan heu dit. Com que no? Ja en casa està. Digueu a la vostra dona que es fiqui a dins l'armari i vaja a cercar. Anau a dur de dins l'armari i vi. Això és bo de conjurar, jo és cert que ho sabria fer. Mon marit, no faré tal perquè no puc consentir el que es fan tan malalt. I jo sí, perquè el budell ja fa temps sent roncar i no vull tal roncadora tan a prop del meu corral. Anau a l'armari a treure'l
que de raons ja n'estic fart. Si jo pogués tornar a Basilisco i amb la vista el despatxàs... Hi ha cosa més portentosa? Senyor meu, aquí estàs vi. Treix ara de dins la caixa el pa. Que et treguen en sa creu alta, sense et sopava tastat. Senyor meu, aquí estàs pa. I de vora llit, ben farcit, hi ha un pollastre rostit amb salsa ben arreglat. Diria que aquesta estrola, quan sap lo que sap, ho endevina. Oh, jo crec que sou Barcebuc. Vat aquí de pollastre un plat. Pues vamos, patrón, sopemos. Oh, això ho faré aviat. Mem si aquests amics seus han sabut fer seguiat. És una cosa admirable. Oh, quin menjar tan regalat. Senyor, que bevem un pic. Ara m'heu endivinat. Brindarem amb alegria, patrón, a l'habilitat del que aquesto ha guiat. Mi patrona, no en tastaria un bocí? Bocins vos veig a l'instant. Si d'aquest arjà formestre vos conjuraria pesta. Aquest dia hem de tornar a veure. Aquest és el millor deure. I és que és bona veritat el que mos diu el refrany, que s'asa sol fer treball i no el deixen anar al ball. Que la vostra astrologia molt d'anys pugueu practicar. Males vi tornàs veneno. Falta lo més singular a un, amigo patrón. Si és cosa de menjar no farem res, perquè estic que ja demà s'ha ple esclat. Patrón amigo, no es esto. Porque el invicto latrán que esta noche condujo esta cena principal, hállase dentro de este cuarto en forma de sacristán. Para que vos descansar podáis tranquilo, hay que sacar este pillo muy presto de su escondite. Senyor, feis que se'n vagi per la porta del corral. Si no fugiré de quatres per no veure aquell malvat. Poseu macions que encara seré banyut i topat. Patrón amigo, valor, que me tenéis al costat. Així no tenc cap temor. Amb vos no tenc faradat. Aquesta remor s'acosta. El punt haurà ploviscat. Mala pesta se n'enduga aquest poli, sa soldat, que aquí ha fet tan mala juga. Salga, salga, amigo, acá. No estiga pus escondit. Voleu-me, Sant Damià! Bon raba, quin estornell! A l'infern prest tornarà. A periculo mortis! Libera-nos, Domine! A mala morte! Libera-nos, Domine! ¡Valor, patrón! A potestate diaboli! Libera-nos, Domine! A mala morte! Libera-nos, Domine! Aleluia! Escalanar! Magari!
Malaja, aquell matrimoni que se fa massa corrents. Penses que tots seran béns? I és com ballar amb el dimoni. 2 mesos fa que em casí amb sa veïnada Llucia. I ja sa comare m'envia perquè diu que vol parir. Bé s'ha sabut afanyar sense fer gens de renou. Lo que els altres fan amb 9, ella en 2 mesos ho fa. Jo no puc concebre ara això amb tanta prontitud. El discórrer és d'un agut. Au, anem a dur sa comare. Jo no sé lo que serà un cas tan mal aclarit. Mentrestant m'ha tret del llit i a la vila me fa anar. I ningú està aixecat encara en tot aquest gran carrer. Un llum veig. Allà aniré i em diran de sa comare. Jo no sé cap ni trellat, ni sé tal dona on viu. Plet, cunyat! No és veritat, mon cosí, que és de dret? Això no ment. De son àvia el testament és cert i no pot mentir. Perquè si sa seva neta és casada amb son marit i aquest fill seu ha parit, quin dubte té aquesta treta si tenim sobre aquest punt tota sa llei que ho declara? Sabeu on viu sa comare? En aquest punt teniu paciència i veureu 1000 autors tots d'un parer. Vol-me dir, vossa mercè, sa comare. Ja ho veureu com es plega esguanyat. Tota sa nit he llegit. El punt és ben definit. Encara el llum no he apagat. No em detenga, senyor meu, en coses que no entenc jo. Escoltau aquest informe que en sa nit he treballat. Un paper més ben posat. No es pot sentir en millor forma. Son pare entra de retent. Morir son àvia, és cert. Ara ho queda desconcert i el cel lo vegem. Amén. Per conseqüent, sa cunyada, germana de son marit, lo que pretén ha finit. Sa disputa està acabada. No, senyor, perquè son fill segur que és fill de sa mare. No pot disputar son pare. Ja dic que sí, que esperit que en aquest punt va comprès, ja el cantava Justiniano i aquell altre autor, fulano. No, senyor. Totes aquestes raons que vostè dona legades, tot es fum de formatjades. Entenguéssim. I torrons. Ara vostè fa de jutge. Mala sentència faré. Puc sentenciar sa trutja. Fai sentència, dic aquí. Secundum ordinem venc. Però si jo no vos entenc, ni sé què voleu dir. Com puc fer jo sentència si no sé de què parlau? Generatio i no fil blau, és tota correspondència, segons diu sa llei 80, si és vàlid el matrimoni. Aquest és loco o dimoni. No farà res. Canta, canta sa llei 30 de Tiberi, sa 40 de Nabucco, capital de Carambuco, títulum juris aperi. Ja dic que no diu tal cosa, res no sabeu, advocat. Vos sou malanat, ja vos tinc de baix sa llosa com un tort. Ja dic que no, jo dic que sí. Sentenciau. A favor de mi fallau. A favor meu, o si no, a Constantinople pel, en el metropolità. Sa sentència s'ha de dar. Ja en som més en un bon ball. Ximple de mi durar-me. Com prou de pressa ha vengut, aquest que ha comparegut m'ho dirà. Germà! Vos sereu el brau primer que m'haurà comparegut. Vamos, pronta! Espavileu-vos, que ja tot ja mereix. Mira! Més animal m'apareix aquest d'aquí que és que acaba de partir. Si sou brau, com no em vestiu? No em vestiu encara? Lo que sé, que et sa comare. Voleu-me dir, senyor, a on viu? A sa plaça vam d'anar. Anau-hi vos tant com voldreu. Com això? Vos direu que jo no sé torejar. Qui diu tal cosa? Embustero. En una hora faig 10 milles i sé posar banderilles de foc amb molt de salero. No, si jo no vos faig contra. Jo sí, perquè sou un malanat i de vos acompanyat a sa plaça de sortir. Mira. Jo no sé què vos puc dir. No som bo per torejar. Crec que un bon brau no seria. Tutururú!
Heu sentit sonar? Ja toquen sa xirimia. Venga el cavall i sa massa. Vamos, que no me puc torbar. Per mi estan per torejar i ja faig falta a sa plaça. Anem amb mi. Jo no hi vaig. Per força heu de venir. Ai, i vos que em voleu fer morir? Jo d'això no me n'empatx. Sols vull que tothom s'admir de ma gran habilitat. Jo ja n'estic d'admirat. I així no teniu què dir.